Els estudis de grau en Enginyeria Química de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona estan enfocats principalment a la formació de professionals dins del sector químic, però molt dirigits cap al sector de la producció industrial i particularment des del punt de vista de l'enginyeria de processos. Estic estudiant el grau en Enginyeria Química a l'Escola Politècnica Superior de l'UdG perquè m'agrada la química i, en especial, la seva vessant industrial. En aquest grau, a banda d'adquirir els coneixements propis de la química, també pots adquirir nocions de control de processos químics, electrònica, mecànica, enginyeria de materials, i això proporciona una gran polivalència de cara al món industrial. La veritat és que les dimensions de l'escola permeten un tracte molt proper i els professors et coneixen pel teu nom. També és d'agrair que són molts els professors que t'insisteixen perquè vagis a parlar amb ells per si tens qualsevol dubte. Les sortides professionals que es deriven d'aquest tipus de formació permeten desenvolupar tant carreres de tipus privat, és a dir, treballar per plantes industrials, com fins i tot poder treballar pel sector públic, com assessorament de la Generalitat de Catalunya o els propis ajuntaments. Aquesta carrera per mi ha sigut una explosió d'oportunitats, ja que inicialment pensava que seria una carrera molt enfocada a la química. Finalment, m'ha donat les eines per poder portar a terme un projecte, la meva pròpia empresa. Desitjo que la presentació d'aquests estudis inspirin la vostra carrera professional. Penseu que són uns estudis d'èxit amb unes altes taxes d'inserció laboral. M'agradaria molt veure-us per l'escola a partir del curs que ve.